de vegada que surt. I, a més, fins i tot ho porta gairebé a les últimes conseqüències. I? Que això és l'apologia de la mort, del suïcidi, de la testosterona, de la valentia sense cap mena de sentit. Però això és valentia? No, perdona, això és irresponsabilitat i gairebé diria psiquiàtrica. La valentia és la del senyor que tira endavant una família, el que treballa cada dia, la que és una persona civilitzada, la que no fa mal a ningú. Un torero, valentia un torero, perdona'm, donar la imatge... Tu creus que això pot ser una portada? Un home que surt amb una corrida i es dedica primer a tortura, mata, i a sobre es pot matar. Pilar. I quin valor té en la nostra societat això? En ple segle XXI, quin valor dona això a res? Quin valor atorga la societat a la vida col·lectiva? Què ensenya, què mostra? Però un moment, però atura't. Una tarda per a morir. Atura't. M'aturo. Home, esclar, estàs descobrint els toros ara? És que a casa aquesta és una nova tendència? És que això és una novetat a la nostra societat? De què vas? A tu arriba un moment que el prejudici... El prejudici, Cuní? El prejudici? Això és judici. No és prejudici. El prejudici et condiciona el periodisme. I un periodista o una periodista que tu... Home, clar... Perdona'm, tu m'estàs dient que és dolent que una persona que fa informació o analitza tingui opinió? No, jo no... No. Prejudici, tinc opinió sobre aquest tema. Perdona. A tu et passarà un dia com el Jiménez Los Santos, que l'acaben de condemnar... A mi què m'expliques de Los Santos? Sí, per barrejar informació i opinió. És que no sabeu posar la frontera entre una cosa i una altra, com que no? Perdona'm, el senyor Los Santos l'han condemnat per insultar la gent, que és diferent. Ell va dir que estava mantenint... Com molt bé vas descriure com fonia el dret a expressar-se amb el dret a insultar. No em comparis amb el Los Santos perquè crec que... Tu aquí estàs confonent la teva animadversió... Jo dic que això és apologia al suïcidi. Jo dic que una tarda per a morir és apologia del suïcidi, que no puc entendre com ho consideren lògic, com ho consideren una virtut. És una opinió, Josep. Tu aquí estàs barrejant el teu prejudici als toros... La meva opinió és que em tens per opinar. Basada en prejudicis. En quins? En aquest. Defineix-me'ls. Home, els acabes de dir ara, que no t'agrada la festa. I per tant, com que no t'agrada el toro... Perdó, el toro, la festa del toro... Josep, no m'agrada la festa de manera inconscient, és que tinc opinió. Tinc opinió sobre això. I l'opinió que tinc és... Però admet que n'hi pot haver uns altres que la tinguin contrària a la teva. Quan vulguin que vinguin. Per què els hi negues la major? Per què els hi negues la major d'opinar? Perquè sempre que opines en contra d'altres i a favor d'altres. Ara també tu descobreixes el periodisme. Mira, ves per on. No, jo no... Fixa't tu, amb tants anys que porta. No, perdona, no, és que no em vols entendre. Jo ho sé tant que respecto l'altra opinió. Tu ho saps tant, també, que no vols l'altra opinió. Tu negues l'altra opinió. Tu imposes la censura. Cada vegada que opines... Tu imposes la censura. Oh, Déu meu. Però què busques ara? O sigui, busques convertir el tema Tomàs en el tema Rahola. Ell sempre, qualsevol tema acaba sent el tema Rahola. És fantàstic, això. Mira, José Tomás... José más Tomás suman 9 letras, 4 sílabas y 2 palabras. Pero si se habla de sinónimos, este nombre y este apellido llenarían un diccionario entero. Ilusión, sueño, fenómeno, arte, misterio, leyenda o Dios son solo algunos de los sinónimos que se dedican a este venerado torero que ayer, tras conseguir su 7ª puerta grande de las ventas, no pudo salir a hombros sino en ambulancia. Vuelve Manolete, vuelve Paquirri, vuelve la imagen de José Tomás, el cuerpo magullado, el traje ensangrentado, dolorido por la herida que llevaba en el muslo derecho, pero con las 2 orejas en la mano, cruzando de punta a punta el diámetro de la plaza, camino de la enfermería. Bueno, però què és això? García Lorca. Això, clar, és que García Lorca. Està molt lluny García Lorca, que hem descobert algunes coses des d'aleshores, No són herois, són irresponsables. Per tu no, per uns altres sí. Josep, qualsevol persona que digui, com ell ha dit, hay que ir a dejar la vida si hace falta. Doncs escolta, si ell vol deixar... És un irresponsable. I a més, tortura animals. Però primer es tortura ell mateix. I que hi hagi una pila de gent que xiscli gaudint mentre es veu com aquell home s'està jugant la vida, és que ho trobo repugnant. Sí, és la meva opinió, ho és, sí. Doncs respecte a les altres... I la d'uns quants milers a Catalunya, Jo també et dic, cada vegada menys. Potser milions, Cada vegada menys, perquè cada vegada n'hi ha més... No, els 4 progres modernos. No, t'estàs equivocant amb això. Cada vegada n'hi ha més que estan a favor dels toros en aquest moment. Sí, publiqueu les estadístiques sobre el tema, que les tenim. Pilar, per favor, però com heu publicat les estadístiques? Però de què vas?
que la majoria... Quan una cosa no t'agrada és que condemnes els altres a la inanició, però per l'amor de Déu. Jo no condeno ningú, Josep, jo no condeno ningú. I tant que sí. Però quina inanició? Si no paren de sortir a tot arreu. A la inanició informativa. Si els que estem en la inanició informativa som els antitaurins que no estem enlloc. Si no t'interessa, passa pàgina i no t'ho llegeixis, perquè t'hi recrees. Perdona, perquè tinc el dret a opinar sobre els valors que això representa. I a mi, amb tota la sinceritat, Josep, em sembla que representen valors nefastos. Doncs és la teva opinió. Molt bé. És la teva opinió. Respectable. Defensar això com a art. Molt bé. Molt bé. És la teva opinió. Que ple de sang, que ha matat diversos animals, que s'ha jugat la vida, quin valor té? I a més és que no crec que em vagis cap. Per tu no, però hi haurà una sèrie de persones... Jo parlo per mi. Però aleshores respecta que n'hi hagi que pensi el contrari. Només t'estic dient això. I tant que ho respecto. No, perquè els estàs insultant. Per què insulto? Els estàs ridiculitzant. Josep, clar, a veure... No respectes la llibertat d'expressió, perdona. No respectes la llibertat d'expressió. Mira, com que sé que això no ho penses, ni t'ho responc. Cada vegada que tu opines, i a vegades opines molt bé, no sempre, estàs d'alguna manera contrastant amb els que no opinen com tu. Això és l'opinió, Josep. Això és obvi, Pilar, no m'expliquis-ho pas a tu ara. Doncs aleshores, per què m'obligues a dir obvietats? Per què m'obligues a dir obvietats? Perquè una cosa és que jo no estigui d'acord, o sigui, tingui una opinió que sé que, com tota opinió, estigui contrastada amb una altra, molt bé, però jo no nego la major als altres a opinar. Jo te l'he negada. Aquí, ridiculitzant això... Jo t'he dit que nego el dret a opinar dels altres. Ara hem d'anar a la Marta Casagolta, que ens demana pas. No, clar que poden opinar el que vulguin, si opinen a tot arreu. Tu saps que quan fas un debat d'aquestes característiques acabes pràcticament insultant. I això no és així. Digue'm on i quan. Aquí. Perdona'm, repeteixo. Et portaré la carta dels amics dels toreros o una associació que no volen tornar en aquest programa perquè diu que cada vegada que ve en aquest programa tu el ridiculitzes. Oh, clar, et portaré la carta. Et portaré la carta. Què passa, que guanyo dialècticament i això és un problema? No, tu no guanyes dialècticament quan insultes. Jo no insulto, caram. Quan insultes no guanyes dialècticament. No, és que no està bé això que dius. Quan no hi ha arguments... No insulto. Perdona, és al revés. Justament perquè no tenen arguments per defensar aquest horror, per això no s'atreveixen. Com ho defenses, això? Un horror per tu. Com ho no per ells, defenses? perquè si fos un horror per tothom, no portaria centenars d'anys. Com a tradició, això? És que tu saps perfectament que a vegades s'estimen coses realment terribles. Oh, i tant. La tradició no està plena. Sí, esclar, i tant. Continua sent un horror. Oh, i tant. Un home matant animals i a més jugant-se la vida. Això és horrorós. Totes les cultures i totes les civilitzacions mantenen tradicions horroroses. I jo tinc tot el dret a criticar-les. Totes. I tinc tot el dret a criticar-les. Critica-les totes, però, Doncs ja està. Repeteixo. Un grup de veïns del carrer Enric Granados de Barcelona han guanyat la batalla judicial que des de feia 4 anys mantenien amb una immobiliària per un cas d'assetjament immobiliari. És a dir, la justícia ha reconegut un cas de mòbbing immobiliari i ha donat la raó als veïns. Marta Casagolta.